sé, Sofi, podràs perdonar-me tu a mi? No m'importa si t'has citat als centenars d'homes. Hola! Eres ma mare. Jo no m'he citat els centenars d'homes. Un moment, un moment. Això vol dir que Sofi pot ser filla meua, però al mateix temps també pot ser filla de Bruno. O fins i tot de Xavi. Ho has agafat? Ah! Ara no fas reputuós. Si algú té la culpa de tot, eres tu. Té raó. Si no hagués tornat a casa per casar-te amb un altre... Un moment, un moment. Jo estava permès i havia de tornar a casa. Però quan vaig anar l'altre a casa, li vaig dir a Laura que no podia casar-me amb ella i vaig tornar. Què? Però per què no ho vas dir? Perquè vaig ser tan estúpid que esperava trobar-te tancada en la teva habitació. Però en lloc d'això em digueren que ja estaves en un altre tio. Així que me'n vaig tornar i Laura em va dir la classe d'estúpid que era i es va casar amb mi per demostrar-me. Disculpeu un moment. Si no us importa, m'agradaria dir una cosa. Xavi, aixeca't? No, aixeca't, sí. Jo només volia dir-vos que és fantàstic tindre, encara que sigui una tercera part, d'una filla com Sofi. Mai ho haurà somiat poder tindre tant. Eres fantàstic. Dona, tu vas ser la primera xica que vaig estimar, però també vas ser l'última. Hi ha altres tipus de família que no estan representades així. La teua sou tu i Sofi, i la meva som jo i Lloret. Estic d'acord, en Xavi. Podríem esbrinar qui és el pare de Sofi, però sent una tercera part de ton pare, ja és suficientment fantàstic per a mi. I per a mi també. Que típic. Estava esperant 20 anys a capadera ton pare i de sobte... Tres! No m'importa qui de vosaltres tres és mon pare. He après una cosa sobre mi mateixa. Sky! No és que sé. Sé que tu no volies de tota manera. I és cert que tinc tota la vida per davant. Així que eixim d'esta illa i anem a conèixer el món. Destine! I això que la boda es cancel·la? La veritat és que no sé realment què és el que s'ha passat. Un moment, un moment. Per què t'has de perdre una boda tan meravellosa? Què em dius, dona? Necessitaràs un home que t'ajudi a portar tot això. Estàs boig? No seré una vida, man. Ni jo tampoc. Soc un home divorciat que ha estat enamorat de tu des de fa 21 anys. I des que he posat els peus en esta illa, estic boig per demostrar-te. Què dius, dona? Només serà per a la resta de la teua vida. Dic!